Pasqual, hi ha dos paisats que vull que vagis a espai, Són dos tallats. Sí, més espai. Esquerra! Que yo soy de chamaigote, a mí me da igual esquerra que dreta que centro. ¡Cuidado, Pascual! Anda. En esta también, cuidado. Pasqual! Espera, mireu. Pasqual, ahí ves espai? Molt bé. Així per la dreta. Bon dia, uno més. Pasqual, espanya ahí! Fer la dreta!